Tothom esperava una gran nevada a cotes baixes i, finalment, podríem dir que el Vallès Oriental la neu ha passat de llarg, almenys als pobles del Consorci, de BOTB. Només al voltant de les dues del migdia hem vist com queien alguns flocs de neu a alguns municipis, com a la Roca del Vallès. Ha estat, però, durant 10 o 15 minuts i després ha deixat de nevar. De fet, en molts moments del dia el sol s'ha deixat veure amb claredat a la comarca. On sí que s'ha vist més neu és a la zona del Baix Montseny, a municipis com Sant Celoni o Vallgorguina. De fet, a la comarca veïna de la Selva sí que hi ha hagut una bona nevada.